Hola, com anem? Avui us parlaré de La companyia nòrdica, una novel·la d'Albert Villaró. És una novel·la d'aventures amb molta acció i també amb molta fantasia. És una novel·la que està ambientada a la Primera Guerra Carlina, cap als anys 1837-1838, i es basa en les memòries, en el dietari d'un soldat alemany, Ulrich Vilanovich, que arriba a Catalunya per enrolar-se amb les tropes carlines i que es troba doncs, que està una mica com desplaçat i al final doncs, el col·loquen per investigar una sèrie d'assassinats terrorífics de soldats liberals, precisament, doncs el col·loquen en una comissió, es forma una comissió mixta entre carlins i liberals per tal de descobrir com s'han fet aquests assassinats, com s'han fet uns assassinats que són terrorífics, no? I en aquesta comissió, doncs, a més, n'hi forma part un capità liberal, que és un metge, també, i després hi forma part un exmonjo de Montserrat, el pare Cebrià. Els guia a tots plegats una noia enigmàtica i d'una gran bellesa, doncs que és coneixedora de la muntanya perquè és filla d'un pastor que ha trascat per totes aquestes muntanyes de la banda de l'Alt Urgell, que és on es radica la trama de la novel·la. I, a més, doncs, en aquesta comissió acaben incorporant-se doncs, un aristòcrata i una periodista americana que ve amb el seu gosset. És una comissió estrafolària i aleshores, segons les memòries d'aquest soldat, doncs el que fan és una peregrinació per diferents llocs, a l'encalç, a la recerca del descobriment d'aquest misteri doncs, que tant colpeja, diguem-ne, a totes les tropes, tant liberals com carlines, no? Perquè són assassinats que en principi estan atribuïts a una força sobrenatural, una força, diguem-ne, que com dimoniaca, doncs que el que s'encarrega és de mutilar d'una forma, diguem-ne, esgarrifosa doncs, aquests soldats. No? La història doncs, està plena, com veiem, d'uns personatges doncs, que faran durant tota la narració, seran molt, molt interessants de seguir-los, no? Perquè són molt divertits. Eh? L'autor, l'Albert Villaró, doncs, utilitza una gran ironia i un gran humor per descriure moltes escenes, però també és una novel·la que et porta pel territori, eh? Per la zona de l'Alt Urgell, entre Coll de Nargó, Solsona, el Santuari del Miracle, Galleuda, tota la banda nord de, diguem-ne, del que seria Oliana, i bé, doncs vas fent un viatge amb tota aquesta colla extraordinari, no? És tal la descripció tan interessant que fa l'autor, doncs que a mesura que la vas llegint doncs no pots deixar de buscar els mapes, no? Aquells llocs, aquests indrets i tindre unes ganes enormes de ser-hi, no? D'anar-hi. O sigui, és una novel·la per fer-ne, diguem-ne, una ruta literària extraordinària. Això, a més, ha estat amanit amb un constant, diguem-ne, al·lusió a la ciència i també al mite, al ciència i mite, ciència i mitologia. El pare Cebrià encarnaria d'alguna manera doncs, la racionalitat. Paradoxalment, és una persona que té un coneixement científic molt gran i, a més, doncs, hi hauria les llegendes populars, el personatge mateix de la mina, doncs, que no acabes de veure si és un personatge de debò o és ben bé una dona d'aigua, o un personatge mític. I això, doncs, i aquest enfrontament entre ciència i mite, doncs, és el que al final doncs, resoldrà el misteri, no? I serà la ciència, portada de la mà, paradoxalment, del monjo, doncs, que farà com descobrir el misteri o arreglar, si més no, el que ha passat, eh?
Aquí, doncs, en Villaró doncs, mostra una gran erudició i ens passeja doncs, pel coneixement científic i filosòfic de la Il·lustració de principis del segle XIX i on l'estudi de l'electricitat, bàsicament, doncs, és el desllorigador, d'alguna manera, del misteri, no? Aquesta companyia fantasmagòrica que en principi és la responsable d'aquests assassinats, doncs és vençuda o derrotada d'alguna manera, per això, pel coneixement, per la raó, no? Els fantasmes doncs són foragitats per la raó. És una novel·la, ja us ho dic, a mi m'ha agradat moltíssim perquè és molt té trossos molt divertits, molt de coneixement. I també és una novel·la doncs, que ret un cert homenatge a Joan Perocho, l'autor confessa, es mostra, diguem-ne, un seguidor fervent de Joan Perocho. I a mi la novel·la aquesta m'ha recordat moltíssim les històries naturals, que també estan ambientades amb la guerra carlina i també hi ha una barreja de ciència i mite. És molt similar, no? I crec que és un homenatge molt, molt, molt ben aconseguit i molt escaient. Jo crec que és una novel·la que us ho podeu passar molt bé. Està editada per Columna i ben segur que us ho passareu fantàsticament llegint-la i n'aprendreu moltíssim i segurament també us entraran les ganes d'anar a visitar aquesta zona de Catalunya, una zona tan, tan desconeguda i tan, tan bonica com ens les descriu l'Albert Villaró. Doncs res, que tingueu molt bones lectures i fins a la propera.